Toca fons! Toca fons. Toca fons! Toca fons! Toca fons! Tocar fons vol dir pensar en el sud, posar la mirada cap a altres pobles i cooperar junts amb objectius comuns. Perquè hi ha pobles que viuen les conseqüències d'un model econòmic mundial que s'ha fet a la mida dels països desenvolupats. Perquè hi ha persones que lluiten per viure dignament. Volem millorar les condicions de vida de les persones del sud. Per això fa 30 anys vam impulsar la creació d'un fons econòmic que té com a referent la cooperació municipalista. Toca! Fons! Toca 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 fons! Volem que toqueu fons. Diem sí a la solidaritat, a la cooperació. I al desenvolupament sostenible. Creiem amb el compromís dels municipis de Mallorca. Gestionant les aportacions econòmiques. Per garantir els drets humans dels pobles amb menys possibilitats. Toca fons! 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 Toca fons. Toca fons! Toca fons! Toca fons! Gràcies, municipis de Mallorca, per pensar en el sud i formar part d'aquesta xarxa de solidaritat i cooperació. Toca fons!